Hola, estrelles i gats i gates futbolistes. Benvinguts i benvingudes a l'Hora del Conte amb el José. Avui us llegiré el koala que va baixar de l'arbre, des d'un espai molt especial de casa meva a la biblioteca de Can Sant Joan. Aquest conte tan especial que he triat per vosaltres parla de com podem superar la por que a vegades tenim amb els canvis. Sí? El koala que va baixar de l'arbre. En un lloc meravellós, a trenc d'alba, on l'airet era suau i el sol escalfava, on les bèsties corrien i jugaven lliures i a ple, un koala anomenat Kevin, en un arbre, tenia recer. Aquí el veieu, no volia baixar de l'arbre. El tipus gris més tendre que mai trobareu, suau i esponjós i pelut d'orelles a peus. El que més li agradava per relaxar-se al sol era mastegar fulles, penjar-se i trencar el son. Era molt traçut en totes tres tasques. Sí, en Kevin era el rei de les coses invariables, aquelles coses que no canvien mai, que són sempre igual. Allà dalt, el ritme pausat no tenia cap por, mentre que al terra li semblava un lloc esgarrifós, massa estrany, massa ràpid, massa gran i amb molt de xivarri. No, en Kevin s'estimava més que no hi haguessin canvis. Se sentia segur, enfilat al seu arbre, i no tenia gaire interès a provar res de ningú altre. Un dia, en Wombat el va saludar amb un crit. «Ei, Kevin! Per què no baixes i jugues amb tots els amics?» Em quedaré on soc. Crec que serà el millor. Em sap greu. No puc. Estic enfeinat. Per tant, no. Li va respondre en Kevin. «Per què no?» van dir els cangurets, engrescats i juganers. «I doncs?» van fer els dingus. «No has de témer res!» Però en Kevin, que no tenia ni un pèl d'agosarat, va dir: «M'estimo més això. Gràcies per haver-hi pensat». I seguia sense baixar de l'arbre. Mentre en Kevin es veia xerrar i jugar, una part d'ell volia ser-hi allà baix amb tota la resta. Però sabia que s'enyoraria quan fos fosc i tard. L'aventura era un perill que podia esperar. Fos quina fos la invitació, sempre deia que no. Pensar deixar-se anar el feia morir de por. Mireu quina cara de por que té en Kevin agafat a l'arbre. No deixava anar mai de l'arbre. Li donava seguretat. Per tant, la seva vida era sempre igual. Les setmanes venien i s'anaven, els mesos es fonien. I en Kevin estava immòbil mentre es movia la resta del món. Fins que el va despertar un so esgarrifós. Mireu,
es va sentir. Eren cops. Tac, tac-tac, tac, tac, tac-tac. Oh, no! Va cridar en Kevin. Deixa't anar! Cridava la gentada que s'havia plegat. Salta, Kevin, i t'agafarem! Tan sols deixa't anar! Però en Kevin tenia por. Deixar-me anar? Ni pensar-hi, tu. No ho faré, s'aferrava en Kevin. I simplement... No puc! Patapam! L'arbre es va desplomar, tot cruixint i espetegant. Malgrat el terrabastall, en Kevin seguia ben arrapat al tronc. Mireu quina cara. Amb cura, en Kevin va obrir els ulls i va veure les mirades d'afecte del grup. Aleshores, urpa per urpa, es va desenganxar. Es va sentir flexible, lleuger, feliç i capaç. Allò que més por li feia havia passat i estava perfectament. De primera, en realitat, quan en Wombat li va allargar una pota amiga, en Kevin ja no la va rebutjar mai més de la vida. Mireu. Quina imatge tan bonica, En Dingo va demanar-li: «Vindràs a jugar ara?» «Què hi dius?», s'hi va afegir la colla. La idea no era en cap pla que hagués tingut, però en Kevin va dir: «Sí, crec que puc». Que important, És això de dir que podem, Des d'aleshores, en Kevin sempre va ser més atrevit. I per què va ser atrevit? Perquè si es proven coses noves, la vida pot ser genial. I conte contat que aquest conte s'ha acabat i espero que molt us hagi agradat el conte del koala que va baixar de l'arbre. És un conte, com us he dit, per a aquelles persones que es preocupen massa pels canvis. Sí, a vegades ens hem d'arriscar una mica. Vale, nois? I sortir d'aquesta zona de seguretat, aquesta zona de confort. Vale? Espero que aquest conte us ajudi a tots i a totes en el vostre dia a dia a superar les vostres pors. Tots en tenim, però tots les podem superar. Sí? Vale? Poquet a poquet i amb ajuda de grans amics com va tenir en Kevin. Sempre és molt més fàcil. Vale? Un petó molt gran i una abraçada enorme. Vale? Espero que us agradi el conte. Mua!